Hi havia una vegada una nena anomenada Rinxols d'Eor que un dia es va endinsar al bosc i va trobar una casa petita. Va trucar a la porta, però com que ningú no va respondre, va entrar. A dins va veure 3 plats de sopa a la taula. Va provar el primer i era massa calent, el segon, massa fred, però el tercer era perfecte i se'l va menjar tot. Després va veure 3 cadires. La primera era massa gran, la segona massa dura, però la tercera era perfecta, tot i que en seure la va trencar. Cansada, va pujar a l'habitació on hi havia 3 llits. El primer era massa dur, el segon massa tou, però el tercer era perfecte, i es va adormir. Mentrestant, els habitants de la casa, 3 ossos, el pare, la mare i el fill petit, van tornar. Van veure que algú havia menjat la seva sopa, s'havia assegut a les seves cadires i ara dormia al llit petit. Quan el petit os va veure la nena al seu llit, va cridar: "Hi ha algú al meu llit." Rinxols d'Eor es va despertar espantada i va fugir corrents del bosc. Des d'aleshores mai més va entrar a cases desconegudes.